Per què anomenem Irene a un programa contra la violència de gènere? Què fa Irene al nostre poble? Anem a descobrir qui és Irene i què fa entre nosaltres. Què és la violència de gènere 2.0? La violència que s'exerceix a través de les noves tecnologies, d'internet i de telefonia mòbil. I un dels perills fonamentals que tenen és la magnificació de conductes i d'emocions poc saludables dintre de les relacions. El programa va a ser amplio, vamos a trabajar con toda la población. Desde las personas mucho más jóvenes que nos van a transfundir algo de su juventud, hasta todas las personas de las edades que queramos, que solo hace falta una condición, que tengamos ganas de trabajar esto. Tenim que veure les altres formes possibles de ser home, més enllà d'aquestes formes tradicionals a les quals estem molt acostumats i que continuem veient als mitjans de comunicació. Entre els objectius de la regidoria de benestar social està la millora de la convivència. El programa comprèn la realització de tallers formatius per a tot l'alumnat d'ESO i batxillerat. A nivell professional, un dels objectius és aconseguir dissenyar un protocol d'actuació a nivell municipal que es permetrà millorar la nostra coordinació i intervenció en el tema. Donar les gràcies, perquè és d'agrair, a tota la gent del Col·legi Hernández, del Col·legi Sant Domènec, de l'institut, professors, professores, tot el món que està involucrat, a la gent dels serveis socials, que estiguen tan involucrats en aquest projecte, que estem ahí en l'Ajuntament per ajudar-vos en tot el que necessiteu. Bueno, doncs moltes gràcies per haver vingut i que els jovens intenteu aprofitar tot allò que estem fent. Agarreu una ensenyança, que crec que és important. La bella y la bestia, la bella y la bestia. Ella era bella, frágil como una rosa. Él era una bestia, esclavo de sus impulsos. Único el día que les ataron esposas. Ya no eran niños, crecieron, se hicieron adultos juntos. Todo marchaba bien, no eso pareció en su primera luna de miel. Juró serle de por vida fiel. Y ella a él, una historia como otra cualquiera. Quien les ve y quien les viera. No recorde quantes vegades. Et vaig perdonar 1, 2, 3, 1000. I no obstant això, et volia. No podia deixar de fer-ho. No era jo, vivia a través de tu. Com he pogut viure sense amor? No et perdone, no puc fer-ho. Em vas robar les paraules, ni tan sols puc pronunciar el teu nom. Maleïts siguen els que com tu emudixen a les dones. Maleïts siguen els que com tu destruïxen la innocència, la tendresa, les carícies i els besos. Maleïts siguen els que com tu destruïxen l'amor. Va arribar ell, aparentment una persona noble, de bons sentiments, i en crear-se les nostres mirades alguna cosa ens va dir que ell era per a mi i jo per a ell. Però prompte em vaig adonar de que no era precisament com la seva mirada em va transmetre en aquell moment. Quan penses que ja tot acabarà, que tot tornarà a ser com abans, estàs totalment equivocada. Ell torna, però ara és pitjor. Ara m'insulta. Fa que arribi a pensar que ni tan sols sóc persona. I pense rebel·lar-me, però ja m'ha pegat la primera espentejada i la primera galtada. No m'atrevisc a obrir la boca. Em limita a llençar una llàgrima rere l'altra. I la idea va néixer un poc a partir del treball de Fortu Tàpia, que és assessor psicosocial de la Mancomunitat, i a partir del treball d'ell amb els nostres alumnes va començar el projecte. El guió ens van ajudar molt ells. Són un poc experiències personals d'ells o de persones que coneixien o de les coses que anàvem veient que a ells els importava o els impactava. And when you speak, angels sing from above. Everyday words seem to turn into love songs.